Durant 6 mesos, des d'aquest dimarts dia 15 de març i fins al 15 d'octubre, no es pot fer foc als terrenys forestals sense autorització. Una restricció que s'estén cada primavera a tot Catalunya, però que enguany ha agafat més força per la sequera i la falta de pluja que arrosseguem des de fa mesos i que té un índex molt superior als de fa un any. La prohibició s'aplica tant a foc d'oci com a cremes de poda i d'aprofitament forestal que no tinguin un permís específic del Departament d'Acció Climàtica. Gràcies a aquesta mesura, en els últims anys s'ha reduït el nombre d'hectàrees en els incendis. Això al llarg dels anys ens ha sigut una eina molt efectiva que ha fet de... Sí que el nombre d'incendis és important, però sí que el nombre d'hectàrees doncs, ha anat disminuint els últims anys. Tot i que el canvi climàtic es nota, eh? De fet, cada any doncs, tots recordem que els anys cada vegada són més secs i més calorosos, i tot així podem mantenir uns índexs baixos de crema d'incendis. Al nostre territori hi ha associacions que vetllen per la conservació del foc, com per exemple l'ADF del Muster, l'Associació de Defensa Forestal, que s'ha reactivat amb la voluntat de gestionar l'entorn forestal de cada terme. Amb la finalitat de fer front a l'emergència climàtica que en els pròxims anys ens espera, donada, no, com hem comentat, aquest estrès hídric que actualment està patint el bosc i la zona forestal, i intervenir a la vegada que hi hagi un incendi, doncs facilitar les funcions d'extinció i de prevenció als bombers de la Generalitat. De fet, diumenge dia 27 de març es farà una trobada de les diferents ADF del Baix Camp per tal d'informar la ciutadania de la seva tasca i animar-los a participar en les actuacions.